dia, món! I molt bon dia, Sant Jordi! Avui us porto unes propostes literàries que, a més de ser una bona lectura, aporten alguna coseta al món. A veure què us semblen. La primera són dos contes infantils de l'escriptora Montserrat Rabat, que a més és la meva mare, o sigui que em puc presumir. Stop a la malària a l'Àfrica i Stop a la malària l'Artemisa. Tots dos són contes infantils escrits en català, castellà i anglès, on s'explica com es pot prevenir la malària. I per la venda d'aquests contes nosaltres podem comprar més mosquiteres amb Àfrica Stop Malària i portar-les aquest estiu. Per cert, propers viatges agost i novembre. Si voleu venir ja ho sabeu. La Montserrat, i per això m'agrada tant el dia de Sant Jordi, estarà signant llibres el diumenge al matí a Diagonal amb Balmes i per la tarda a la Rambla sobre el número 44. Així que si us voleu emportar aquests contes per fer un regal solidari i a més diferent, doncs us el podeu emportar signat aquell dia. Continuem amb Àfrica amb aquests dos llibres d'en Raül Parra, Escritos bajo el sombrero i Fatu. En Raül és un nòmada que realment jo crec que se li queda al món petit. Poesia pura, cruda, m'agrada moltíssim. Us el recomano. El podeu seguir a les xarxes socials per veure un tastet del que escriu a versos_nòmades. Igualment us deixo tota la informació aquí a la caixeta de qui són, on podeu trobar-los a les xarxes socials i on estaran signant llibres el dia de Sant Jordi. No se hace tarde nunca en el amor. Ojo, que ho sapigueu, estic totalment d'acord. Molt bé, Raül, un petonet, l'heu de conèixer, de debò, és, con cariño, un personatge. Continuem a Àfrica amb el viatge de Kalilu. Vaig fer un vídeo fa molt poc, de fet el vídeo anterior us deixo aquí la informació perquè veieu el vídeo sobre en Kalilu. En Kalilu va sortir de Gàmbia i va viatjar a Europa. Un viatge que a mi em costa 4 hores i mitja, 5 hores, ell va trigar 2 anys. 2 anys d'infern i 2 anys d'un munt d'experiències i lliçons apreses que ha condensat en aquest llibre. Actualment en Kalilu està posant totes les seves energies en una escola de nens orfes a Girón, a Gàmbia. Us recomano que l'aneu a conèixer, ell també estarà signant llibres a Igualada i vull que em digueu, què us sembla? Què us sembla Kalilu? Què us transmet? A veure si coincidim. Molt bé, i un llibre molt més pràctic, ¿Qué hacer con tus miedos?, d'en Jorge Cuervo. En Jorge m'encanta, m'agrada ell i m'agrada la forma d'explicar les coses i sobretot perquè et soluciona la vida. A mi almenys me l'ha solucionat. Aprendre com gestionar les pors crec que és molt important i que et dona molta qualitat de vida i és una que crec que s'hauria d'ensenyar a les escoles, que a nivell emocional no ens ensenyen massa cosa. Molt bé, doncs en Jorge també estarà signant llibres. Us deixo aquí a la caixeta on estarà i a més d'emportar-vos un llibre signat, recordeu que per ser Sant Jordi també tindreu descompte amb els seus llibres, sí? Molt bé, i la meva superheroïna preferida, la Noé Gaya, amb el llibre El camí de la papallona. Aquest llibre és increïble, és molt petit però molt condensat. És una història amb moltíssima força, una història de superació, on la Noé explica com s'ha reinventat i com a més està fent coses per ajudar als altres. La Noé també té presentació del llibre a Sant Andreu. Reina, mira, l'hora serà d'1 a 2, ¿vale? I és a la plaça Orfila. I és Noé Gaya. Noé Gaya, només hi ha una, Plaça Orfila, d'1 a 2. Fan una hora per cada escriptor, ¿vale? Vinga, guapíssima, un petonet, ja me l'enviaràs. Un petonet, xata, un petonet a tots. Doncs ja sabeu, d'1 a 2, no us ho perdeu perquè també podreu conèixer la Noé i expliqueu-me què us sembla, ¿vale? Jo crec que us emportareu una sorpresa. Mai no és tard, d'en Miquel Pucurull. Mai no és tard és un llibre que va més enllà del running, perdó, que si no el Miquel se m'enfada, va més enllà del córrer, va més enllà del no fer-se vell, sinó fer-se gran, va més enllà de tot perquè els cèntims recollits dels drets d'autor del primer any, 1.500 euros, han anat destinats a l'Hospital Sant Joan de Déu per ajudar a la recerca en diabetes infantil. Tant de bo, Miquel, arribi a la teva edat com tu, amb aquesta energia, amb aquest entusiasme, amb aquest altruisme. De debò és una persona que admiro moltíssim. Mai no és tard.
també, us el recomano per Sant Jordi, lectura obligatòria. I ja, si us agrada córrer i les maratons, ja ho teniu tot. Miquel Fuster, un altre heroi, 15 anys en la calle. En Miquel va estar 15 anys vivint al carrer fins que finalment va acceptar l'ajuda de la Fundació Arrels i ha sabut plasmar en aquest còmic tot el que va viure amb una cruesa, amb una realitat i sobretot amb una manera de dibuixar molt pròpia d'ell. En Miquel també estarà a la Rambla del Raval de 12 a 2. Jo hi seré, Aniré a veure en Miquel, no m'ho perdo. Bé, jo el tinc dedicat, mireu que xulo. Molt bé, i guapos i guapes, fins aquí la proposta. Si us plau, si us ha agradat aquest vídeo, no només doneu-li a like, sinó que també compartiu-lo, perquè molta més gent s'ho rumí, això de comprar aquests llibres, i donar-li aquest plus al Sant Jordi, que no només sigui comprar per comprar, sinó que aportem alguna coseta més, anem a canviar algunes històries, anem a canviar algunes vides. I també subscriviu-vos al canal si encara no hi sou. Espero veure-us, jo hi seré amb la Montserrat Rabat el diumenge al matí a Diagonal amb Balmes i per la tarda sobre el número 44 de les Rambles. Ja sabeu que m'encanten els petons, m'encanten les abraçades i ja està. I els llibres. Bueno, roses. Sabeu que la rosa és l'òrgan reproductor, no?, de la planta. O sigui que esteu regalant... Que cada un que regali el que vulgui, Però vamos, que és... Vale. Dit això, molts petonets a tots i ens veiem en el proper vídeo, que és sorpresa. Serà molt aviat perquè us he d'explicar una coseta. Molts petonets a tots. Maria? Maria? Maria?